I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Des de petits ens acostumem a escoltar contes i històries narratives. Els contes, les rondalles, les novel·les i, en general, tots els textos que expliquen una història que passa a uns personatges en un lloc i en un temps determinats són narratius. Fins i tot una part del llenguatge del cinema i del còmic és narrativa. Per això avui hem decidit dedicar tot el programa a la narrativa. Esteu a punt? Doncs hi havia una vegada. La narrativa és el gènere literari que fa servir el llenguatge per explicar-nos històries, per explicar-nos fets que passen a un o a més personatges en un temps i en un espai determinats, sovint inventats. Així, si sabem què li va passar a Tirant-lo Blanc, al Quixot o a Harry Potter, és gràcies a la narrativa, gràcies a uns autors que s'han inventat aquests personatges, els han posat en un context i han creat situacions per mostrar-nos com són. Els autors que creen obres de narrativa ho solen fer a través d'uns subgèneres determinats que anomenem gèneres narratius. Entre aquests gèneres hi ha el conte, la rondalla, la faula, la poesia èpica i la novel·la, que al seu temps també poden ser de diferents tipus. El conte és una narració curta de ficció en prosa que sol girar al voltant d'un sol tema. Té un argument senzill i condensat i pocs personatges. Quan és una creació original escrita per un autor conegut, els anomenem contes literaris, molts dels quals van destinats a un públic adult. En canvi, els contes que ens han arribat a través de la tradició oral els anomenem contes populars, i la major part solen ser històries adreçades al públic infantil. A les terres de parla catalana, els contes populars sovint s'anomenen rondalles. Les rondalles són narracions populars destinades habitualment a entretenir els infants que combinen elements realistes i quotidians amb altres de meravellosos i llegendaris. Tenen una finalitat moral i normalment estan protagonitzades per personatges arquetípics bons i dolents que tenen un objectiu i que s'enfronten a una situació difícil que han de resoldre. Un gènere semblant és la faula, que també és breu i sol estar adreçat als infants. Però en aquest cas els protagonistes sempre són animals o éssers inanimats que parlen i actuen com si fossin humans. Les faules sovint estan escrites en vers i solen tenir un ensenyament moral. Tot i que alguns d'aquests gèneres potser són tan antics com la humanitat, el gènere narratiu del qual tenim mostres més antigues en la cultura occidental és la poesia èpica. Els dos poemes èpics escrits o transcrits per Homer al segle VIII abans de Crist, l'Odissea i la Ilíada, són les obres narratives més antigues que coneixem. Tot i que estan escrits en vers, la voluntat d'explicar les accions dels herois converteix els poemes èpics en narracions. Però si hi ha un gènere narratiu per excel·lència, és la novel·la. Com qualsevol narració explica històries de personatges que passen en llocs i en moments determinats. Però com que són narracions molt més llargues que les dels altres gèneres, es fa possible i alhora necessari aprofundir més en tots els elements. Els personatges, els espais, el temps... La novel·la és un relat de ficció molt extens que es distingeix dels altres subgèneres per la complexitat formal i narrativa. Segons la temàtica, en podem distingir diversos tipus. Vegem-ne uns quants. Les novel·les cavalleresques, molt populars durant els segles XVI i XVII, tracten de les aventures de cavallers errants que lluiten contra l'enemic, impulsats per uns ideals i per l'amor d'una dama. Les novel·les fantàstiques narren històries sobre fets fantàstics i fora de la lògica, però que se situen en espais versemblants.
Les novel·les històriques expliquen fets reals ocorreguts en un país o en una ciutat en una època passada, on l'autor situa un argument i uns personatges inventats que es barregen amb els fets i els personatges reals. Les novel·les policíaques solen estar protagonitzades per detectius o policies que intenten resoldre un crim o una trama delictiva. Les que narren les peripècies que viuen uns personatges en el seu intent d'aconseguir un propòsit s'anomenen novel·les d'aventures, mentre que les que situen l'acció en el futur i especulen com serà el món d'aquí a unes dècades o uns segles són novel·les de ciència-ficció i solen estar escrites amb un llenguatge i unes referències de tipus científic relacionat amb el tema. Els que acabem de veure en són uns quants, però ni de bon tros són tots els gèneres que hi ha. Segurament ningú no pot dir realment quants gèneres narratius hi ha, perquè és molt complicat distingir-los. Sovint aquesta distinció es fa a partir de la llargària de la narració i tenint en compte alguns elements particulars de cadascun dels gèneres. Però, de tota manera, hi ha alguns trets que podem trobar en gairebé tots els gèneres. Són el que anomenem elements narratius. Un dels més importants és el punt de vista del narrador. El narrador és el personatge de ficció que ens explica la història. No l'hem de confondre amb l'autor. El narrador, encara que parli en primera persona, és un personatge que l'autor real s'inventa per explicar la història. La manera que té el narrador d'explicar la història és el que anomenem punt de vista narratiu. Així, el narrador pot formar part de la història que explica, és a dir, pot explicar-la des de dins, participant en la història, o pot ser un narrador extern, que explica la història sense participar-hi en cap moment. Quan el narrador no intervé en la història relatada, parlem de punt de vista extern. El narrador parla en tercera persona i pot ser de dos tipus. Si explica tots els fets detalladament i coneix tot el que han fet i faran els personatges i fins i tot què pensen i què senten, l'anomenem narrador omniscient. En canvi, si es limita a presentar els fets tal com els veuria una càmera cinematogràfica o un observador extern, sense saber què pensen o senten per dins els personatges, sinó simplement descrivint-ne les accions i transcrivint-ne les paraules, l'anomenem narrador objectiu. Quan el narrador participa en la història, és a dir, és un personatge que hi pren part, parlem de punt de vista intern, que ens pot arribar a través d'un narrador protagonista, que explica la història en primera persona i que és el personatge principal de la narració. O a través d'un narrador testimoni, és a dir, d'un personatge secundari que explica la història tal com la veu i des del seu punt de vista, sense ser-ne el protagonista. En aquest cas, el narrador farà servir la primera persona, a més de la segona i la tercera, si parla amb un altre personatge o d'un altre personatge. Si el punt de vista és important, no ho són menys l'espai i el temps, és a dir, el lloc i el moment en què transcorre l'acció. Els autors fan servir tots els recursos que poden per transportar-nos a través de la narració al lloc i el moment que han escollit com a marc per a la seva història. La destresa a l'hora de descriure'ns aquest lloc i aquest moment ens permetrà recrear-los en la nostra ment amb més o menys detalls quan llegim la narració. L'acció d'una narració passa sempre en un espai determinat que pot estar definit amb més o menys detalls. De vegades, l'espai no té gaire importància i pot estar només apuntat o descrit de passada. En canvi, hi ha obres en què l'espai pren una gran significació i arriba a ser fins i tot el tema central de la narració. En aquests casos, és fins i tot sorprenent com poden ser-ne de detallades i precises les descripcions de l'espai i com arribar a estar-ne de ben definit a través de les paraules de l'autor. L'espai de què ens parla l'autor, el que apareix retratat en la narració, no sempre es correspon a un espai real. Moltes vegades es tracta d'un espai imaginat o mític. Alguns autors fins i tot creen espais imaginaris propis que fan servir repetidament no només en una de les seves novel·les, sinó en unes quantes, o en totes. El mateix podem dir de l'ús que els autors fan del temps. La narració pot tenir lloc en un moment de la història que ja ha existit, com per exemple la Guerra Civil, l'Antic Egipte o l'Edat Mitjana, o bé en un temps inventat, ja sigui en el futur
o en un passat que no ha existit mai. Juntament amb l'espai, el temps és un dels elements que marquen la ficció narrativa. Hem d'analitzar el temps d'una novel·la com a mínim des de tres punts de vista diferents: el temps històric, el temps de composició i el temps narratiu. El temps històric parla de l'època en què es desenvolupa l'acció. Pot ser en el Renaixement, en l'època actual, als anys 70, a l'antiga Grècia, en el futur... Fins i tot es pot tractar d'un temps inconcret difícil de situar. Hem de tenir present, però, que el temps històric no té res a veure amb el temps de composició, que és l'època o el moment de la història en què l'autor de la narració ha escrit la novel·la. Per exemple, en les obres de Terenci Moix, en què es retrata l'antic Egipte, el temps històric es remunta a fa milers d'anys, però el temps de composició és de fa pocs anys. En el cas de la novel·la 1984, que George Orwell va escriure el 1949, però on descriu un món tal com l'autor imagina que serà l'any 1984, el temps de composició seria l'any 1949 i l'històric el 1984. Per últim, el temps narratiu ens indica el temps en què transcorre l'acció de la novel·la, és a dir, l'espai de temps que comprèn la novel·la. Si descriu una acció que passa durant un dia, un any o un segle. Això no té res a veure amb la llargària de la narració. Hi ha contes curts que comprenen molt de temps i novel·les llargues que descriuen una acció que passa en poques hores. L'autor té diferents recursos per tractar del temps. Hi ha narracions que es desenvolupen segons un ordre cronològic, però també és habitual fer servir tècniques que alteren el curs habitual del temps, com si en lloc de girar pàgines d'un llibre, viatgéssim endavant i enrere amb una màquina del temps. A l'hora d'explicar una història, els narradors poden exposar els fets que la componen en ordre cronològic. És a dir, poden començar pel moment en què es desencadena l'acció o una mica abans i seguir amb la narració de cadascun dels fets següents en l'ordre en què se succeeixen els esdeveniments. Però no totes les novel·les fan servir aquesta fórmula per anar desvelant al lector la trama de l'obra, sinó que sovint fan servir recursos per presentar-la d'una manera més interessant, encara que sigui trencant l'ordre cronològic dels fets. El recurs més habitual és el flashback, que és fer un salt enrere en el temps. És una tècnica que també és habitual en el cinema i consisteix a aturar la narració en ordre cronològic en un punt, saltar un moment anterior en el temps, narrar els fets que passen en aquell moment o interval de temps i, posteriorment, tornar al punt on l'acció s'havia deturat al principi. Una altra tècnica, tot i que no tan habitual, és l'anticipació en el temps. Es tracta del cas invers, el salt enrere. L'acció es detura en un punt per donar pas a una narració de fets que succeiran més endavant. Un cop narrats aquests fets futurs, la narració continua al punt on s'havia aturat abans de l'anticipació. Un recurs molt més habitual és l'anomenat començament in media res, que en llatí vol dir al mig. Consisteix a començar la narració quan l'acció que s'explica ja ha començat. D'aquesta manera, la narració és molt més viva i el lector de seguida es veu immers en la història. L'elipsi és una altra de les tècniques temporals que es fan servir més i consisteix a suprimir l'acció narrativa que correspon a un període de temps determinat per accelerar la narració principal. Fins ara hem vist com els autors creen o recreen uns espais per a les seves novel·les basats en la realitat, en els mites, en la història o en la fantasia, i també com fan servir el temps per explicar-nos les seves narracions. Però si hi ha un element realment clau en les novel·les, són els personatges. Els bons autors ho són perquè saben construir personatges que atrapen el lector, que el fascinen, que l'intriguen. I és que és a través dels personatges que l'autor intenta captar i transmetre al lector l'essència de les emocions i les sensacions humanes que vol explorar. L'autor narratiu inventa uns personatges perquè, a través de les seves accions, pensaments, sentiments i vivències, l'obra retrati i transmeti tot allò que l'autor vol explicar.
Tot i que alguns personatges estan basats en persones que existeixen o han existit en la vida real, la seva recreació literària és una invenció de l'autor. Per tant, qualsevol personatge literari és sempre un ésser de ficció. El personatge principal d'una narració s'anomena protagonista. De vegades, no és només un personatge, sinó que són diversos els que comparteixen el protagonisme. En aquests casos, diem que el protagonista és un grup o una col·lectivitat de personatges i que la novel·la és una obra coral. En qualsevol cas, el protagonista o protagonistes són els personatges que tenen més pes i més presència en la història, perquè la història que s'explica s'articula i avança al voltant seu. Allò que va vivint, pensant o sentint el protagonista en cada moment és el que ens va conduint a través de la novel·la. El protagonista pot tenir un opositor, un enemic o, en general, algú interessat a fer que allò que es proposa al protagonista no es faci realitat. Aquest personatge l'anomenem antagonista. Els personatges secundaris tenen menys presència que els principals, però són necessaris per construir una obra narrativa coherent. A més, són de gran ajuda per l'autor perquè, en posar-los en contacte amb el protagonista, l'obliguen a reaccionar i a prendre decisions o actituds, cosa que ens permetrà descobrir la psicologia del personatge. Hem arribat a un punt molt interessant, el de la psicologia del personatge. Com es fa perquè un personatge inventat tingui una personalitat pròpia? Com es crea un personatge? Doncs, com per a tota la resta, també hi ha unes tècniques per fer això. Una de les més importants és la caracterització. La caracterització dels personatges consisteix a dotar-los de les característiques necessàries per fer-los creïbles, tant per l'aspecte físic com per la psicologia i la manera d'actuar. Els personatges poden ser contradictoris, poden arribar a fer coses que prèviament han promès que no farien i poden ser compassius i despietats alhora, però sempre han de ser coherents. És a dir, hi ha d'haver una certa lògica per la qual actuïn com actuen. Si no és així, en lloc de personatges tindrem una mena de ninots que diuen i fan coses, però que el lector no reconeixerà com a humans. Només si la caracterització és bona, el lector podrà crear-se una imatge dels personatges com si fossin persones de veritat. La caracterització dels personatges pot fer-se de dues maneres. De manera directa, descrivint físicament i psicològicament els personatges, donant-ne informació concreta. O de manera indirecta, quan l'autor deixa que el lector sigui el que vagi construint o reconstruint el personatge a partir del que es diu o del que passa en la narració. A partir de les reaccions dels personatges, per exemple, podem saber si són egoistes, valents, depressius o si sempre xerren més del compte. Segur que dels llibres que heu llegit o dels contes que us han explicat de petits, en recordeu una pila de personatges. En els contes populars i en les rondalles, sovint hi trobem personatges que s'han convertit en clàssics populars. En Patufet, la Ventafocs, la Blancaneu, el Príncep Encantat. Però també molts personatges de les novel·les per a adults són recordats per tots els que les han llegides. A mesura que ens anem aficionant a la lectura i que ens anem fent grans, preferim que els personatges siguin cada vegada més rodons. No vull dir que hagin de ser cada cop més baixets i grassos, sinó que preferim que siguin més complexos psicològicament. Quan els personatges evolucionen psicològicament al llarg de la història que s'explica, és a dir, presenten canvis anímics o de comportament al llarg de la narració, parlem de personatges rodons. Si, en canvi, la seva personalitat no pateix canvis ni crisis, estan descrits de manera esquemàtica o són caricaturescos, parlem de personatges plans. Quan acabes un llibre que t'ha agradat, et ve una mena de tristesa, perquè has d'abandonar els personatges que has anat coneixent al llarg de les pàgines de la novel·la i dels dies de lectura. Aquest programa no és cap llibre, però també ha arribat a l'última pàgina. Abans d'acomiadar-nos, però, us proposo uns petits jocs-exercicis per recordar alguns dels conceptes d'avui. Fins aviat.
Quins d'aquests gèneres es consideren narratius? Conte, novel·la, poema, obra teatral? La resposta correcta és el conte i la novel·la. El poema pertany a la lírica i l'obra de teatre, al gènere dramàtic. La novel·la es distingeix dels altres gèneres narratius, entre altres característiques, per una de les següents. Podríeu dir quina és la correcta? Perquè va destinada al públic adult, per la llargària i complexitat de la narració. Perquè la història que s'explica passa al llarg de diversos mesos o anys. Perquè està escrita en prosa. La resposta correcta és la B. Una novel·la es distingeix d'un conte o d'una altra narració breu perquè és més llarga i més complexa tècnicament. La resposta A no és correcta perquè hi ha contes i narracions breus adreçats als adults i perquè hi ha novel·les adreçades als menuts. Igualment, la C no és correcta perquè una novel·la pot descriure tant una acció que passa en molts anys com una que ocorre en poques hores. Hem vist que el narrador d'una història pot explicar-la des del punt de vista intern o extern. Però recordeu com anomenem els narradors capaços de descriure el que pensen i el que senten els personatges? I els que es limiten a descriure en l'acció com si fossin l'objectiu d'una càmera o un observador extern? La resposta a la primera pregunta és narrador omniscient. L'altre tipus de narrador des del punt de vista extern l'anomenem narrador objectiu. I, finalment, recordeu el nom d'aquestes tècniques per alterar l'ordre cronològic de la narració? El salt enrere en el temps es diu flashback. El salt endavant en el temps l'anomenem anticipació. Quan la narració s'inicia quan la història que s'explica ja ha començat, l'anomenem començament. In medias res. I quan s'elimina la narració dels fets ocorreguts durant un període de temps, anomenem aquest recurs elipsi.